Com sabeu, cada, coincidint amb la diada per, per el dia contra la a l'Observatori, sempre fem un acte i sempre volem que aquest acte doncs, pugui donar veu a la diversitat d'accions, de, de d'entitats que hi ha al país i també, doncs, eh, justament amb aquesta jornada, hem volgut també visibilitzar-lo doncs, amb la presència de persones d'altres entitats. Eh, també dir-vos que el títol és Defensem eh, a les víctimes de la legidifòbia perquè creiem que és un nou concepte però que és important. O sigui, hi ha víctimes de la homofòbia, de la transfòbia i de la bifòbia, no només perquè en un moment determinat han patit una agressió o una discriminació, sinó que també hi ha moltes persones LGTBI que vivían en un estado constante de victimización. El año pasado se celebró los 40 aniversarios del, del FAC, y el, que se constituyó a finales de diciembre del 75, y el 5 octubre de octubre del 76, el Armand de Fluvia, que había, o sea, fue uno de los promotores del FAC, eh, con 10 personas, hombres y mujeres de Barcelona, gays y homosexuales, y él mismo fueron a un notario de Barcelona y escribieron una, una escritura, firmaron una escritura de constitución de una sociedad civil, una, que es la primera sociedad civil, que se llamaba Instituto Holanda Que es importante que las entidades visibilicemos que estamos juntos, trabajando, todas las entidades estamos juntas para trabajar un mismo objetivo. Per mi és vital per això quan el 2012 decidimos formar la plataforma fue un paso, jo penso que fue un, un pas molt important. I que una cosa han guanyat amb el'imaginari col·lectiu de tot el país hi ha que hi ha una llei contra la legitimòbia i que es deia l'any passat no? en 40 anys hem passat de ser malalts i perseguits, a tindre una llei amb la qual els homòfobs són els perseguits i jo crec això no ho diu la llei, però que també els malalts, no? O sigui que el malalt és el que té odi, no el que li expressen a l'odi. Aquest any 2015, per primer cop, eh, tenim un estudi eh, on el registre de, de les dades eh, a part de l'anàlisi, també, segueix també una metodologia científica estricta i, per tant, és estrictament el primer estudi eh, íntegrament científic i amb garantia estadística de les, de les incidències recollides. Són dades de Catalunya del 2015, només del 2015, només de Catalunya i en total són 113 denúncies. La gran majoria de denúncies se segueixen posant per part d'homes eh, gais i bisexuals eh, en relació a la resta de, del col·lectiu, com que no és un col·lectiu reportat, sinó que és aquell que s'associa a, a la víctima, per això aquest any els, els col·lectius s'agrupen homes, gais i bisexuals conjuntament, perquè no sabem distingir si són homes gais o homes bisexuals, el mateix passa amb les, amb les dones lesbianes i, i bisexuals. Tot i així veureu que sí que hi ha eh, el 0,9%, que és un cas d'una persona bisexual que sí va patir una discriminació específica per persona bisexual a diferència de la resta. En segon lloc, la major part de denúncies s'han anat al que anomenem generalista, és a dir, a aquelles denúncies que afecten a tot el col·lectiu LGTBI. Habitualment a mitjans de comunicació, xarxes socials, és a dir, allò que suposa una mica una amenaça per, per tot el col·lectiu indiscriminadament, diguéssim. En tercer lloc, les persones trans i en quart lloc, les dones lesbianes i bisexuals que segueixen sent les que, que menors denúncies presenten. Quan parlem per àmbits, l'àmbit on major denuncies denúncies hi ha segueix sent les, les agressions, um, quasi el 31%, i majoritàriament, que en aquest cas no està aquí detallat, però sí que ho trobareu en l'informe, són, són agressions eh, a través d'insults. Um, després, uh, si mireu la columna de, les, de la dreta, uh, hi ha tres uh, àmbits també que superen el, el 10% de denúncies, que aquests també... Eh, destacaríem per sobre del, de la resta, que serien internet i xarxes socials, odi i discriminació, i el eh, que són discriminacions de caràcter institucional, és a dir, per part d'institucions eh, habitualment públiques. Que en l'àmbit educatiu, tot i no arribar al 10%, es queda, es queda a les portes i és, és bastant destacable. I penseu que, bueno, a l'informe ho trobareu, la meitat són per casos de bullying. Barcelona segueix, segueix destacant per sobre de, de la resta, però Girona recull gairebé eh, una quarta part de, de les denúncies. En el que sí estaven d'acord totes les persones entrevistades era eh, a, fer eh, molt èmfasis en el tema de la formació i l'educació des, de, des de la infància, es referien tant als centres educatius, en educació en la diversitat eh, sexoafectiva i d'identitat i d'expressió de, de gènere, Um, però també en, el, en la formació especialitzada a totes aquelles persones doncs, que ens atenen al, al llarg de la nostra vida. Una sensació de decepció. Com deia l'Eugeni, tot el col·lectiu LGTBI hem integrat molt que tenim unes, uh, uns drets i que tenim una llei que ens defensa, però a l'hora de la veritat, quan s'havia d'aplicar aquesta llei o quan aquestes persones demanaven ajuda, es trobaven amb moltes traves i moltes dificultats, sobretot i especialment a territori, per poder tirar endavant eh, els seus processos eh, legals, administratius o jurídics. Eh, persones molt a favor d'aquesta visibilitat i que ens facilitava moltes coses i persones que realment, per ser tan visibles, es trobaven molt vulnerables davant de, davant de les agressions. Ens hem trobat amb una gran diversitat, eh, tant d'àmbits, s'ha disparat als àmbits on ens trobem les diferents denúncies, que abans es concentraven molt més en, en menys àmbits i ara tenim molt més varietat i, d'una altra banda, l'altra diversitat és dels itineraris que poden fer, que poden fer les denúncies. Aquí, entre la llei 11-2014, que tot i no tenir doncs, el, el règim de sancions d'infraccions, sí que ha obert tota una via eh, o unes vies de poder eh, vehicular cadascuna de les, de les denúncies o, o incidències. Podem dir que el municipalisme al llarg d'aquests darrers anys ha estat pioner en polítiques LTBI. Aquí, en aquesta taula, tindrem dos exemples, l'Ajuntament de Ripollet i l'Ajuntament de Barcelona. També podem parlar de polítiques que s'han desenvolupat a altres ajuntaments com Terrassa, Sabadell, Sitges o, o altres poblacions no, de més petita envergadura com podria ser també la població de Berga. Un altre dels objectius que estem impulsant eh, des de la pròpia Diputació és promoure conjuntament amb els ajuntaments campanyes de sensibilització, tallers de lluita contra la litifòbia i també doncs, oferir aquestes eines, aquests recursos de sensibilització als centres educatius, a les entitats i a la ciutadania també en general. També des de la pròpia Diputació tenim una línia de subvencions i de convocatòria per a les entitats en aquest sentit, hi ha moltes entitats, és a dir, com l'Observatori, que es presenta aquesta, aquesta convocatòria, però també donem suport a aquelles iniciatives, a aquelles jornades que puguin fer les pròpies eh, entitats que defensen els drets d'aquest col·lectiu. Un dels objectius que ens hem marcat des de la pròpia Diputació és el desplegament de la llei que va aprovar el Parlament de Catalunya. En aquest sentit, hem creat un grup de treball, un grup de treball format per set municipis de diferent tamany, de la demarcació de Barcelona, també amb la participació de diferents entitats, entre elles l'Observatori, i també amb la participació de la Generalitat de Catalunya, que té com a objectiu desplegar la llei als 311 municipis de la marcació de Barcelona. D'alguna manera, una valentia també el fet de dir doncs, que que aquest acompanyament també serà econòmic, també és molt important, no? perquè a vegades tenim lleis, tenim eh, determinades polítiques però que no es doten econòmicament. I això també és molt important doncs, tant per les persones doncs, que, que, que acaben sent doncs, víctimes que necessiten un acompanyament, però també per les entitats que fa molts anys que estem fent doncs, moltíssimes coses amb la Sabat i una Esperdenya. Llavors també és bo sentir doncs, que dieu doncs, això, no? De que, que d'alguna manera hi ha unes partides econòmiques i que uh, aquest compromís, doncs, uh, realment, doncs, moltes gràcies uh, per fer-lo. Bé, la prioritat potser és que la regidoria de política SDI-TBI treballi de manera transversal amb la resta de regidories que, que tenim a l'Ajuntament, no? Només que no s'hagin encassiat, sinó intentar treballar de manera transversal amb la resta de regidories i d'àrees que tenim a l'Ajuntament. I la primera actuació que vam fer va, va ser posar la bandera el 28 de juny perquè encara que sigui una cosa molt simbòlica era molt important que aquest gest es, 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 fes i fins i tot va fer doncs, una, una concentració i una festa molt bonica quan vam posar la bandera perquè quan estaven a l'oposició ho vam presentar dues vegades per, per ple i les dues vegades ens ho van rebutjar. No? Dintre de la guia educativa oferim tallers. Llavors són els mateixos instituts que ells escolleixen quins tallers volen, fer. No? Llavors, la primera vegada va ser el taller efectiu sexual. Visibilitzar el dia tan important que és que se el internacional doncs, per la lluita contra l'estima de les persones que tenen Ja Llavors vam fer un, un teatre molt bonic amb els instituts de Ripollet en el qual va fer una representació teatral conscienciar una miqueta del tema i nosaltres com a regidoria vam veure la necessitat de fer conjuntament amb la regidoria d'esports una crida a totes les persones que practiquen esports a Ripollet ja siguin federades o no federades i no només a futbol sinó a totes les esports que hi ha per veure qui es volia sumar a aquesta, a aquesta possibilitat de que durant aquest cap de setmana passat i aquest es posessin els cordons de l'Alt de Sant Martí en competició esportiva. La nostra sorpresa va ser que de 2.600 esportistes que hi ha a Ripollet, 2.500 s'han sumat. O sigui, estem parlant de gairebé un 95% dels esportistes. Aquest any, a més, Ripollet serà una ciutat que serà la ciutat que, que tindrà la, la manifestació descentralitzada, que hem vist que les persones de LGTBI no han sigut mai visibles, sempre han, han fugit, entre cometes, si, si m'enteneu, a, a, Barcelona. I el que hem notat és que hi ha hagut un petit passet en aquesta visibilització. No? Això demostra, per exemple, que gent que ha partit algun tipus de discriminació s'ha trucat a l'Ajuntament. Teníem el focus posat en Barcelona i ens hem adonat doncs, de, de, tot les, de tota la força que podem tenir en un moment com aquest, que crec que és un bon moment per fer polítiques LGTB, ara diré gràcies a l'esforç de moltíssimes persones, però de de com vas potenciar quan tens aliats i aliades a a les altres institucions. Si hem arribat a tenir una regidoria LGTBI a la ciutat de Barcelona és perquè Barcelona és pionera, ha estat pionera i això és un fet que ens hem de felicitar. L'any que ve celebrarem i aquí ens ens hem d'organitzar també la primera manifestació al 77 a la ciutat de Barcelona. L'any que ve serà un aniversari que tenim un bon moment per visibilitzar aquesta memòria històrica també de, del col·lectiu i de, la, i de la lluita LGTB. Per nosaltres les polítiques LGTB, i ja ho dèiem a campanyes, són, són polítiques de gènere I, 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 el marc de la regidoria ens permetia fer aquest discurs que, que també és important, aquesta part simbòlica de les banderes no? que, que deia el Fran, de l'ús del llenguatge, que arribi el 17 de maig i tots els districtes pengin la seva bandera, que arribi l'any que ve i, i fem una celebració de, dels moments històrics. Aquesta part simbòlica és importantíssima. Hem de treballar polítiques específiques en educació, en cultura, en salut, en esports. Hem d'arribar a totes les escoles de la ciutat. No pot dependre de de la voluntat d'un equip directiu o d'un altre, hem d'arribar a totes les escoles, hem d'anar amb un discurs uh, potent i hem d'enganxar els nens i nenes uh, dins d'aquesta crítica dels rols tradicionals de de gènere. No ens agrada que, que la intersexualitat s'hagi de veure des de l'estigma o des de la vergonya o des del silenci i pensem que l'Ajuntament té eines coordinadament eh, amb el Consorci Sanitari, en aquest cas, per poder avançar a donar un servei i el que hem fet és veure quines són les necessitats que ens demana a, a aquest col·lectiu, a aquestes famílies, per poder avançar. Pensem doncs, que, que el tema de la salut hem de començar a establir un model digne, respectuós, d'acompanyament a les persones trans. Crec que aquí el centre LGTB ha de ser necessàriament una porta d'entrada a un espai doncs, que crec que ens fa molta il·lusió, que des del Consell LGTB, amb la plataforma al capdavant, s'està liderant des de fa temps. Volem una Barcelona que reivindiqui, òbviament, la diversitat, però que arribi un moment on aquesta, aquesta diversitat sigui celebrada i no només reivindicada, sinó que arribem a, a celebrar que tenim una Barcelona diversa. Hi ha una realitat, que és la pobresa, hi ha una realitat que és la situació de les persones immigrants en situacions irregulars, o en situacions d'exclusió, etcètera, etc que no sé com les hauríem d'incorporar d'alguna manera als nostres discursos perquè realment poguéssim donar cobertura. Me gustaría sacar un compromiso por vuestra parte. O sea, porque hay tres problemas que están clarísimos. Tenemos jóvenes, niños en las escuelas que están sintiendo acoso escolar, evidentemente, sobre todo transexuales y demás. Luego tenemos gente gran, bien grande, de, de, que bueno, que están solos, que tienen VIH y que nadie los atiende. Y es muy triste llegar a ser gay y tener que volverte a meter en el armario si te vas a un asilo. Eso es terrible. Yo estoy obligada a atender a todos estos casos, ¿no? Y sé sí que es importante incidir. O sigui, és una miqueta trist també, intentaré anar molt ràpid, que per exemple una, una, escola es posi en contacte amb mi per fer alguna cosa a l'escola a de l'Alan, no? del cas de l'Alan. O tenen que passar desgràcies perquè ens donem compte d'això. La llei està genial perquè la necessitem, però hem d'anar més enllà. No? El tema d'adoptar recursos, hem de fer-ho. Una... Podem tindre bones lleis, però que si la gent no s'aplica ni no tenen recursos, no serveixen de res. Intentar canviar aquest ideari col·lectiu no? i anar construint aquesta societat més justa no? i sense cap tipus de discriminació. Un dels fenòmens que hem d'analitzar és que és la línia entre la precarietat i l'exclusió s'ha fet molt més prima i la realitat que tenim avui a la ciutat de Barcelona és que aquesta línia ens ha portat a uns nivells d'exclusió que hem d'analitzar i també quan ho fem des de la perspectiva LGTB. Sabem que l'amabilitat i la seguretat de la ciutat no serà igual per un home gay i blanc que té molta pasta i que té un treball fixe que per un home gay gitano o una dona trans treballadora sexual ho podem seguir. No? Estem contents perquè per primer cop doncs, l'Observatori té un curt a més, amb el tema del bullying, tenim un clip també amb els drets per nosaltres, que el podem difondre, i pensaven que era important doncs visualitzar doncs, tota aquesta feina que està sortint a les universitats de molts moltes estudiants que estan treballant el tema. Som estudiants de la Universitat Pompeu Fabra i estem estudiant Comunicació Audiovisual. I aquest any estàvem cursant una assignatura que es diu Comunicació Publicitària, amb la qual cosa el treball final d'assignatura ens demanàvem que havíem de fer una campanya de sensibilització per tal d'ajudar qualsevol associació amb la que volguéssim col·laborar vam decidir de col·laborar amb la causa i bueno, així doncs un dia vam anar a l'observatori, vam parlar amb l'Eugeni i bueno, vam coincidir amb les idees i a ell li va semblar bé que, que féssim aquesta proposta, no? que els hi podria servir. Vam acabar fent dos vídeos, un que es deia Tot bé, que és el vídeo més llarg, amb una història més elaborada, que és el curt, pròpiament dit, en el que presentem dues noies lesbianes perquè creiem que lo, era el menys habitual i volíem també doncs, visibilitzar això, en un escenari escolar, perquè creiem que és també on es, on, es, on, hi ha més problemes ara, i al final doncs, en, aquest, en, aquest, en aquesta història més elaborada es portava a, a la protagonista a denunciar a l'Observatori contra l'Homofòbia, doncs, per ajudar-los a, a difondre el seu, la seva labor també. També el, el, segon clip, que és més curt, que dura un minut més o menys, que es diu Les paraules també fareixen, és, un, és més curt perquè intentaven que fos més impactant i més directa doncs, pues, per l'espectador. La jornada d'avui és diu Defensem a les víctimes de l'esitifòbia Ya que esta concreta es atención a las víctimas, ¿no? eh, pensé que es. muy importar a surgitar en las preguntas. ¿Qué es esta acción para atender a las víctimas? Tomando un poco de modelo y de ejemplo del de observatorio, pues decidimos eh, lanzar desde Arcópoli eh, algo similar, algo copiado de, en Madrid. Entonces creamos este observatorio para poder registrar los delitos de odio por el LGTB -fobia en, en Madrid y también hacer un poco de canal entre las víctimas y, y las instituciones en, en Madrid nos estaban registrando y, y bueno no quería, queríamos que no quedase saco roto. nosotros tenemos disponible un número de teléfono en el que nos pueden contactar y bueno este número de teléfono también tiene WhatsApp ya que muchas víctimas pues le, les da corte llamar o tiene más vergüenza pues siempre pueden escribirnos pues le acompañamos a, al hospital nos aseguramos que en el hospital, pues si ha sido una agresión física, pues que nos den el correspondiente parte de lesiones y, y lo primero eh, escuchar a la víctima. Nosotros nos damos cuenta que lo que quieren las víctimas son ser escuchadas y, y, y nosotros les decimos que eso no tiene que quedar impune y, y les animamos a, a que denuncien. Luego ellas ya eh, de las 73 que llevamos desde febrero creo que solamente han denunciado unas 30. No, no se siguen a la policía no se siguen denunciando todas nosotros pues eh, al final como respetamos lo de la víctima siempre aconsejamos pero nunca nu, nu, eh, nunca obligamos y para nada las mujeres lesbianas se animan muchísimo menos a, a denunciar es casi escaso el número y en el caso de los gays se animan más jóvenes las, los chicos más jóvenes son los que realmente denuncian. Lo que sí nos hemos dado cuenta es que casi todas las agresiones son en el centro de Madrid y muchas de las agresiones se dan en puertas de discotecas eh, gays y, y de discotecas lesbianas, ¿no? Me impresionó de que haya voluntarios activistas todo el fin de semana con el móvil en la mano esperando por si llama alguien. Digo porque yo lo vivo porque me llaman, pero claro no hemos dado el paso de ir hasta donde están. Acompañarles porque lo del parte de agresiones es vital. ¿Qué que tiene que hacer un gobierno? Pues servir a la gente. ¿Y que, cómo se sirve a la gente? Pues dando cumplimiento a un mandato popular, en este caso un mandato popular que se vehicula uh, mediante la aprobación de una ley. La ley uh, 11-2014 se aprobó el 2 de octubre, pronto hará dos años y como no se ha hecho, durante, han pasado muchos mes, meses y no se ha hecho todo el trabajo, pues ahora nos va a tocar acelerar acelerar los motores e intentar hacer mucho trabajo vamos a hacer una cosa que nos parece muy importante en el sentido de una saber qué se está haciendo en todo el territorio dos replicar las buenas experiencias tres poner en la agenda política de todos los municipios de cataluña el tema lgtbi. Uh, hemos incluido en el contrato-programa, que es el, la forma de relacionarse entre la Generalitat, Departamento de Trabajo, Hacer Ciudad y Hacer Social y Ciudadanía y todos los ayuntamientos de Cataluña de más de 20.000 habitantes y todos los consejos comarcales que recogen a todos los pequeños ayuntamientos para decirles, ayuntamiento, ahí esta ley, no se cumple si os gusta o si os parece o si hay un regidor o regidora de temas LGTBI o de igualdad. Se cumple porque es ley y hay que cumplirlos todos. Tenemos la obligación y nos la hemos puesto porque lo debemos, porque dijimos que lo haríamos y lo haremos, de desarrollar mejor el reglamento de las sanciones administrativas. Entonces, vamos a buscar la manera de maximizar el castigo a quien está discriminando. Tenemos que acompañar a las víctimas, tenemos que mejorar los circuitos administrativos y sobre todo tenemos que... Perfeccionar la colaboración interadministrativa. Yo quiero destacar la tarea buenísima que se ha hecho desde el Ayuntamiento de Barcelona o la que se está haciendo desde los municipios de la área metropolitana. Fran nos explicaba Ripollet, pero también hay otros que están liderando y a mí, como responsable de la Generalitat, no me da vergüenza. Al contrario, me honra decir que hay instituciones que han liderado por delante de la Generalitat y no pasa nada, porque es bueno reconocer Quién está abriendo camino y es bueno intentar uh, ponerse a su altura y es mejor todavía un día ponerse a caminar todos al mismo paso que es sencillamente lo que vamos a, a intentar hacer. Necesitamos un reglamento para que eh, las sanciones del régimen sancionador se puedan cumplir los itinerarios. Eh, una de las fórmulas que hemos propuesto es que se pudiera denunciar en las comisarías de los Mossos. Digo porque comisarías hay en todos los sitios. Y sería la fórmula porque todo el mundo tiene en la cabeza, cuando le han agredido, lo denuncia a la policía. ¿no? Cuando cualquier persona sufre una discriminación, en este caso por orientación sexual o identidad de género, eh, por parte directamente de una administración o de una empresa que presta este tipo de servicios, pues acudir al sindic es una, es una vía natural, una, vía, una opción que está abierta eh, y que la ley de 2014... Eh, subraya una piscina municipal, una discriminación de acceso a no una discoteca, que sería un caso puramente privado, sino a una piscina que es de titular municipal. Bueno, pues ahí también tenemos perfectamente campo para actuar, para intervenir ante, la, ante el municipio donde está esta piscina municipal. Realmente estamos recibiendo pocas quejas ¿no? y una cosa que os animo a todas y todos es que penséis en el síndic como una posible vía eh, no incompatible con otras salvo la judicial, pero en todo caso la judicial, si el tema va adelante, de entrada no pasa nada por duplicar, ya si vemos que tiene éxito la vía judicial, siempre estamos a tiempo de, de, de cerrar nuestro expediente, no hay ningún problema. Yo creo que en parte eso es debido a, a un cierto desconocimiento de la institución y de que tenemos un rol que podemos que podemos jugar. Con las limitaciones que estaba diciendo, realmente no podemos entrar estrictamente en la discriminación entre particulares. Todas las denuncias que recibamos de cualquier ámbito contra un ayuntamiento, contra un departamento X de la Generalitat o tal, vamos a vehicularlas como hacíamos hasta ahora, es decir, tratando directamente con la administración afectada, pero vamos a comunicarlas todo a la eh, Dirección de Igualdad de Mireia para que ellos también tengan conocimiento de lo que estamos haciendo y de lo que está pasando en otros sitios. La Ley de Igualdad, eh, como decía Eugeni, pues falta el reglamento, eh, había el tema del Consejo Nacional, había una serie de cuestiones que bueno, había todo el tema de formación, decir de, de, porque la ley no es solo no discriminación, es también políticas públicas en todos los ámbitos, ¿no? y por tanto pedimos información hace ya meses al, al Gobierno nos llegó nos llegó hace poco pero por un error nuestro creemos por la, la, la respuesta de febrero y bueno no quiero adelantar nada pero nos pareció insuficiente esa respuesta lo que pasa es que viendo lo que se ha hecho en estos en estos meses vamos a dar un poco de tiempo a, a recibir nueva información ¿Cómo se os ocurre? ¿Qué recorrido se os ocurre de, de denuncia? ¿no? ¿Cómo, cómo, ¿Qué recorrido se, se, se piensa desde la mesa a nivel institucional o qué tipo de, de, de visión se ve respecto a este problema? ¿no? Vamos a intentar hacer lo que se hizo en su momento con las agresiones eh, machistas, que es intentar incluirlas en las encuestas de victimización. ¿eh? Y hemos est estamos hablando con Mossus para intentar que sean incluidas ahí también. Por sistema, que, que todo se denuncie en, en Mossus, ¿no? Primero, porque Eugeni lo decía muy bien, mozos hay en todas partes. Yo os decía también, eh, si tienes una agresión LGBTFQCA en la Seu d'Urgell, es muy difícil bajar a venga para o al observatorio, pero es fácil ir a la comisaría de la Seu d'Urgell. ¿Por qué no hacer una sesión de trabajo de una cosa que a lo mejor será un poco de perogrullo, no? Pero cómo hacer una buena denuncia? Porque una buena denuncia es lo que nos ayuda a poder hacer un buen expediente eh, administrativo, si es el caso. O, bueno, o directamente por la vía penal, que entonces ya hace, hace su camino. Tenemos la desventaja que nuestras resoluciones no son vinculantes. Esto debería haberlo dicho al principio. Son, son, son recomendaciones con un alto grado de aceptación por parte de las administraciones, hay que decirlo. ¿eh? Pero en todo caso, jurídicamente son meras recomendaciones. Esa es la desventaja. La ventaja es que no, no tenemos ningún tipo de formalismo. No, no vamos a rechazarla por un tema formal, al revés. Es decir, mire, esto. La, la trataremos igual como queje, como consulta. Hay un pecado original en esta ley, que es que el organismo que ha de sancionar es la propia Administración. Eso nosotras en su momento hicimos una enmienda, no se nos eh, consideró que también de alguna forma podríamos plantearnos de que existiera, tiene que existir un organismo independiente, que hemos perdido muchos meses, hemos perdido tantos meses que ahora hay que hacer tantas cosas que a lo mejor no todas se y corriendo, pero el tema de denuncia lo pueden recoger los Mossus, pero es que una buena denuncia es que se escriba lo que la víctima dice y que se le considere víctima, ¿no? Nosotros hemos conseguido que de esas 73 denuncien 32. Va a ser, bueno, casi la mitad, bueno, un poco menos, pero bueno, va a ser de, de decir, denuncia, porque, y siempre eh, desde la manera de diciendo que si tú denuncias, eso va a ayudar a, a acabar con, con la LGTB-fobia. Y siempre diciendo a la víctima, lo que tú estás haciendo es un paso muy importante. Y, y luego también, después de poner la denuncia, pues por parte de, de las asociaciones, lo que también creemos que tiene que haber es un seguimiento de la denuncia. Sí. Que eso no, no vaya a saco roto. Los observatorios o el síndic, el trabajo que tendríamos que hacer sería de vigilancia de que se está implementando, de que si no hay irregularidades, de que no hay impunidad. No, no el trabajo de haz la denuncia presente la denuncia, que recogen la denuncia. ¿no? Del tema de los la, Mossos, ¿no? de, de la policía, uh, no sé si lo has comentado, pero no. el término y el plazo, ¿cuál sería...? Y luego, si además havies pensat en incorporar, por ejemplo, el tema de policies locales. Un dels temes que inclou més la, la formació, no només de policies locals, eh, sinó per exemple també doncs, la, la gent de serveis socials, la gent que estan, que estan fent atenció al públic, etc. Les agressions homòfobes, i ho dic de forma rotunda, es, nunca tenen que ver con el hecho de que les persones hayan sido més visibles. Lo digo porque esa lógica es un poco peligrosa, porque es, pues no me muevo y así no voy a tener agresión. Cuando el opresor eh, se siente Oprimido es cuando ejerce violencia. Sí que puede ser peligroso y veo que sea peligroso decirlo así, ¿no? Pero bueno, yo creo que al final todo esto se combate desde las instituciones, eh, legislando, desde las asociaciones, haciendo más visibilidad, porque creemos que la mejor herramienta es la visibilidad. Ya es cómo damos apoyo y cómo damos soporte para que no hay, para los procesos de revictimización que los van a ver qué medidas y ahí sí que te, te, te hago la pregunta directa es qué medidas se van a tomar para evitar la revictimización yo creo que tenemos que aprender de la experiencia de, de la violencia contra las mujeres y hay experiencias de cómo generar esos circuitos esos protocolos para evitar esa revictimización es un tema doncs, que tan pero que efectivamente de... en hem d'establir els protocols i hem d'establir els sistemes perquè, per evitar, diguéssim, el sobredolor i el sobre, Bueno, no, el tornar a, a fer patir a les persones, doncs, els primer. Però no, no estem en aquest punt, jo quedaria molt bé si digués, no, ja hem començat a pensar, com he dit altres coses que són certes, aquesta no ho seria i, per tant, no te la... No te la diré. ¿Cómo jugar en Europa con, con este tema que, que está dejado de la mano de los de fascistas y de las derechas lo digo tan claro, no? Amb el tema d'Europa també tenim molta, molta signatura pendent. I jo crec que nosaltres hem de ser capaços de que aquesta llei que diguem que és referent a Europa, primer que ho sigui aquí, o sigui, primer fer-la efectiva i en tot cas llavors anar fora a buscar aliances. També és cert que hi ha altres països que no tenen tantes lleis i tenen més igualtat. Si sí, hi hagués una situació molt flagrant d'una violació eh, greu eh, però la discriminació, vinculada a qualsevol dels drets del conveni, sigui maltractament amb centres penitenciaris, per exemple, sigui vida privada familiar, article 8, i aquest tema no resolgués a, a, al govern local, nacional o estatal, es podria arribar al Tribunal Europeu. No? Del Tribunal Europeu eh, s'hi pot confiar i és un, és un recurs que també s'ha de tenir en compte, però que tampoc ens traurà les castanyes del foc en el nivell que estem, crec jo, avui en dia, de reivindicació, no? o per coses molt bàsiques, sí, per descomptat. no podemos seguir con esta precariedad de medios, con porque es realmente eh es muy triste. O sea, estamos haciendo el trabajo que tendría que hacer la administración sin los funcionarios de la administración, sin sus sueldos. Hace falta dotar a esta lucha, con todo lo que hemos visto de dinero y de recursos. jo soc d'un partit polític que fa molt de temps que estem dient que volem canviar de situació per tenir més diners per dedicar a les persones i per dedicar a la igualtat de les persones. Per tant, no només no m'ha molestat gent, sinó que m'agrada que facis aquesta reivindicació que jo comparteixo totalment, totalment.